Són imatges d'una de les darreres operacions de la Policia Nacional contra la prostitució. Moltes de les afectades són estrangeres. Des de la comissaria asseguren que aquest estiu el problema s'ha incrementat a Sant Antoni. La Policia Nacional hi ha hagut d'intervenir conjuntament amb la policia local. Aquí han venido también asociaciones de vecinos, hemos tenido reuniones en el ayuntamiento porque están muy preocupados sobre la situación. Nosotros no tenemos competencia en materia de seguridad ciudadana en San Antonio, pero sí lo tendríamos en lo que es en relación con extranjería. Muchas ocasiones son extranjeras y extranjeros. Y después, relativo a la trata de blancas, que sí es una competencia que tenemos nosotros. Des de la comissaria denuncien també que continua existint un dèficit d'un 20% a la plantilla de la ciutat d'Eivissa i d'un 24% al port i a l'aeroport, on hi ha un augment de feina i més quan estem en alerta 4 per terrorisme. Se multiplica por 3 o por 4, es muy elevado. Precisament aquesta setmana s'han incorporat 4 efectius més 12 funcionaris en pràctiques, tot i que el principal motiu de la manca de policies és el problema d'habitatge. L'Ajuntament d'Eivissa ha oferit solucions com les cases de Sapenya, però els agents consideren que no és un lloc idoni per viure en família. No es que sea mala ni que sea buena, sino simplemente que no reuniría quizás las condiciones para una familia allí. Els agents han incrementat la seva feina a la tramitació de delictes per estafa d'habitatge. S'han interposat 130 denúncies, el doble que l'any passat. A més, a Eivissa, els delictes més habituals continuen sent els furts i les denúncies per maltractament, que l'últim any arriben a les 113.